És important ser de poble i també ser de barri, la identitat, i per això viatgem pels barris de la ciutat cada setmana així al programa. Així a Levante Televisió i especialment a aquesta secció reivindiquem molt això de ser de barri i anem a fer una passejada pel barri de Patrais, que és precisament el barri del nostre anterior convidat, Juan Llorca, que quasi es queda així per a compartir amb nosaltres també conversa. Benvingut, Carles Hernández Coscollà, a esta, la teua secció. Què tal, artista? Avui ens portes per Patrais, però anem, si vols, per a introduir el tema, a situar-nos en el mapa, perquè on està? Què és exactament? És un districte? És un barri? Què és? Què és? Sempre que parlem de barris és important delimitar-los en el mapa, perquè n'hi ha molta confusió de com comencen, on acaben, perquè les identitats van més enllà. És el cas de Patrais. Patrais té moltíssima identitat i fins i tot a 4 o 5 quilòmetres de Patrais la gent diu que és de Patrais, quan deixen fora del límit, no? Així tenim el mapa, la part sur és el carrer Fontanares, per dalt Pérez Galdós, després carrer Jesús i Gaspar Aguilar, i per l'altra banda Arxiduque Carlos i Avinguda del Cid. Ahí seria estrictament el barri de Patrais, però després tenim... El barri de Patrais, el que estem veient, són 24.000 persones. Ahí dins n'hi ha 24.000 persones, però si després agarrem el districte de Patrais, que suma Safranar, Favara, Sant Isidre, Vara de Quart, on estem, és 57.000 persones els habitants que el composen. Per tant, un barri molt poblat en un districte molt poblat. En més població, per exemple, que Sòria o que Teruel, podríem parlar. I per lo que he vist en una primera ressenya en el llibre del repartiment, parlant d'un barri d'història antiga que va ser municipi independent en el seu dia, per això parlaves de tanta identitat de barri, de poble, no? Patrais ve del nom Petraer, que voldria dir alguna cosa com pedrera o pedreguer, que això donaria lloc a moltes especulacions, no? L'origen del lloc era perquè seria una pedrera, seria un lloc de pedres, queda oberta el debat. Però, per una altra banda, l'origen de Patrais, en quant a baronia, es deia baronia de Patrais, ve dels Escrivà. Per això tenim un carrer que es diu Carretera Escrivà, perquè és la carretera que va dels Escrivà. L'escrivà Guillem de Balaguer és l'escrivà que va fer la primera ressenya de l'entrada del rei Jaume a València. Això és com a premi li va regalar Patrais. Ho has fet molt bé. Va, tira-li. A veure, cada barri té intrahistòries i anem a endinsar-nos en historietes dins del barri de Patrais. El tema del Pou i de la Font. Per exemple, el tema del Pou i de la Font és interessant. L'altre dia en una passejada que va organitzar l'associació de veïns, Toni Plau ho explicava molt bé. Deien que on està la font de l'actual plaça de Patrais és que, a més, la plaça de Patrais està just enmig de la plaça del barri de Patrais. Ahir hi havia un pou que replegava l'aigua sobretot de la Sequer Favara. Tots els pobles tenien en la plaça un pou que ara s'ha reconvertit en font, no? I quan es va peatonalitzar la plaça volien llevar la font i aleshores van decidir deixar-la, sobretot com a testimoni de l'antic pou, però també perquè no cregam que molta de la gent que tota la gent que hi ha a Patrais té accés a aigua potable. Encara hi ha gent que li costa que arribi aigua potable a la seva vivenda, per tant que estiga la font ahí també és un element important, no? Per a poder recuperar l'aigua. Dona identitat, i és de veure que és una plaça que tu te sents en un poble, de veres en aquesta plaça, trasllades a un poble. Després tenim una plaça totalment rodejada de vivenda tradicional, d'alqueries, que encara es mantenen, per sort el carrer Alcúdia, i en el qual, en un carrer perpendicular a la plaça que estem veient, tindríem el que seria l'alqueria de Pontons, que ara ha sigut actualitat també, perquè era una alqueria del Renaixement, on teníem unes escultures renaixentistes d'un italià que va anar a parar allà, Pontonelli, o que es deia, que tenia una Venus, tenia un muntó de... que han anat repartint-se per la ciutat, i ara les tenim en la Glorieta, les tenim en el Palau del Jardí del Real, i ara han tornat a Patrais en una rèplica. En una rèplica han tornat a Patrais. I també tenim, per exemple, és la plaça que estàvem veient abans, és una plaça també de poble, no? Per tant, aquesta essència de poble que té una barbaritat de ressenyes encara de qüestions històriques que s'han mantingut, les podem veure fins ara. Però Patrais va ser el primer poble que es va reconvertir en barri de la ciutat de València, fou el primer. I
pot ser que fora per avorriment. 1870. Sí, en 1870 diguem, bé, nosaltres estem bé, però tampoc és que estiguem massa bé, i fou una iniciativa un poc gris, no?, la de convertir-se en barri de la ciutat. I ara cal remarcar, i és molt important que se diga, que ara estan de festes a Patrais. És el 40 aniversari de les festes de Patrais. Patrais porta una tradició en aquestes festes de fer dedicatòries a cada comunitat autònoma. Han passat Cantàbria, Castilla-La Mancha, i este any és l'any de Canàries. Per tant, si anem dissabte, per exemple, este dissabte a Patrais, veurem balls tradicionals canaris. No s'assusteu, que és les festes del Silbo Gomero, estaran allà festejant i conviden a una comunitat autònoma. Això no vol dir que sigui una cosa estranya, és les festes de Patrais que conviden a la gent de les comunitats autònomes per a fer la festa. Avancem més coses. De què se guanyava la vida el personal de Patrais? Això dius que, bueno, no estem malament, però no acabem d'estar bé. Hi havia indústria, hi havia comerç. Hi ha dos polos. Fins al segle XIX era tot horta, vivien unes 500 habitants, 400, 500 habitants, i a partir d'ahir arriba la primera indústria grossa, que és la batifora. La batifora la tenim ahir, és ara reconvertida en el centre esportiu i cultural de Patrais, però que va ser molt moderna. És el primer lloc en el qual s'inclou els maquinàries per a fer la seda a València, i cal estudiar bé la història de la batifora perquè dona nom també, per exemple, al barri de Safranar, que utilitzaven el safrà per a fer el tinte. Per tant, tot el barri de Safranar també ve de la batifora, que és una joia que encara es manté a Patrais. Però després, tot el barri de Patrais va replegar la indústria del moble que venia de Guillem de Castro. Sabeu que, això és molt curiós, la fusta venia per el riu Túria i aleshores arribava fins a l'Ibam, més o menys, i per això descarregaven la fusta allà, que venien de Segorbe, això que venien anant pel riu, i aleshores quan arribava a la zona de l'Ibam de Guillem de Castro es descarregava allí, per això n'hi ha moltes encara fabriquetes o carpinteries per aquesta zona. Tota aquella zona va passar a ser a Patrais per ampliar els negocis. Franco Tormo, Vilarrasa, Mariano García, són indústries del moble d'ampliació d'això. I després va anar a Alfafar, Sedaví. Jo crec que tot això n'hi ha una línia que acaba en Ikea, no? Comença en Guillem de Castro, passa per Patrais i acaba en Ikea. I bé, això és un poc la indústria del moble, com ha anat passant de Guillem de Castro fins a arribar a... Que il·lustrativa, sí. Lo de Ikea és tal qual. Més edificis il·lustres que han definit al barri, el famosíssim manicomi que va fundar el pare Jofre, no? Correcte. Bueno, és molt conegut, no vaig a descobrir res i digui que un dels primers llocs per a tractar malalties mentals del món estaven a València, i des del 1867 fins a l'any 93, des de l'any 89-93 del segle passat, va estar a Patrais, a la zona del conegut com a manicomi de Jesús, però que no és ben bé de Jesús, sinó és Santa Maria de Jesús. I per què es diu de Santa Maria de Jesús? Perquè va vindre un franciscà italià, Fra Mateu, que es deia, que té un carrer també dedicat allà a Patrais, que els franciscans sempre han sigut els més experimentalistes, no? I aleshores els tenien com marginats. Tu pots fer un convent, però allà apartat un poc de la ciutat. Poc apartadet. I aleshores va dedicar aquest convent a Santa Maria de Jesús, que anava fundant. També és molt important i té unes pintures allà Nicolás Factor, per això també li dona un nom al carrer, un altre franciscà, experimentalista també en la música. I això ha anat acurtant-se el nom de Santa Maria de Jesús a Jesús, i coneguem com la plaça Jesús el mercat de Jesús, però no és de Jesús de Jesucrist, és de Santa Maria de Jesús el nom, no? I m'agradaria llegir la notícia del dia que es va tancar, només el primer paràgraf del dia que es va tancar el cierre de un psiquiátrico fundado en 1409. Diu, José, això comença la notícia del 18 de juny de 1989 del País. Y a José llevaba internado cerca de 20 años en el psiquiátrico del Padre Jofré, de Valencia, primero que se fundó en el mundo. El pasado lunes, día en el que se cerró el centro, le comunicaron junto a una veintena de enfermos que podía elegir una residencia donde rehacer su vida. Se encontró perdido. Solo preguntó por qué no podía ir al manicomio de Vétera, destino del resto de internos. Pero José, que ha engrosado durante 2 décadas la lista interminable de errores cometidos con los locos, no presenta ningún síntoma para permanecer recluido. És a dir, n'hi havia moltíssima gent en el manicomi que no tenia el diagnòstic com per a ser mantingut ahí, no?
I això és una història molt dura que es va replicar. La gent que... Jo tinc tota la meva família són d'allà i han conviscut sempre en el manicomi la normalització del que abans se diuen bojos i ara són diversitat funcional, discapacitats mentals, etc. No? Ens queden, Carles, 3 minuts, però hi ha una història personal, una història humana que volíem tractar especialment en esta secció, i és la d'Aurora López. No parlem de bojos, però sí d'una idea molt fantasiosa, diguem-ne, i que va tindre una repercussió enorme. No? Aurora López era una anarquista que va néixer a principi del segle XX a Múrcia, però de seguida es va traslladar a Patrais a viure. Una anarquista entusiasmada, i aleshores ella tenia un projecte de reivindicar les arrels de l'anarquisme, enfrontant-se a la CNT, que en aquell moment tenia 1 milió d'afiliats. Per tant, en el seu disseny va començar a fer viatges per a replegar fons per a fer una associació anarquista autèntica, diguem-ne, no? Per exemple, a sa casa, a Patrais, que és ara el carrer Corachán, Bautista Corachán, se va allotjar Durruti també durant un temps. O sigui, fixeu-vos el nivell, no? I ella, un dia, el 24 de juliol del 1927, va decidir fer una paella, convocar a tota aquesta gent que havia anat conegut en els viatges per la península Ibèrica a sa casa, i va fer l'acte fundacional de la FAI, de la Federació Anarquista Ibèrica. És un actor de la Guerra Civil, l'únic actor de la Guerra Civil que ha estat fundat a València. I no sé si l'única organització a nivell estatal que s'ha fundat a València és la FAI, la Federació Anarquista Ibèrica, que la va fundar esta dona, Aurora López, i que va tindre després una vida en el seu nom, la Guerra Civil, clar, tot això va desaparèixer, no? Però el pes de l'anarquisme a València era molt fort, i testimonis com el d'Aurora López el marquen, i tindrien que recuperar totes aquestes històries, perquè desgraciadament les hem perdut. Bueno, pues en efecte, ¿no? Va canviar de manera significativa la història d'Espanya, va ser esta dona que teniu en imatge, en efecte, i va fundar la FAI, la Federació Anarquista Ibèrica, al barri de Patrais. També hi ha un disc molt xulo de tardor dedicat al seu barri, que també aprofite per a recomanar, i recomanar sempre les lectures de Carles Hernández Coscollà. Jo no he vist nevar a València, com diu Tardor, però hi sabeu que sí. Moltes gràcies, Carles. Gràcies. Un plaer. I fins així el programa d'avui. Donem pas ja a la nostra companya Esther Collado, que arriba amb 11 metres. En efecte, la informació esportiva, Esther Collado, i l'alineació d'este dijous en tota la pinta de divendres, perquè demà és festiu, així que tornarem dilluns, si agarreu pont, de meravella, que disfruteu molt. Ara els esports.